Només podran contraure les obligacions derivades d'adquisicions. Gairebé un milió d'euros és el deute de l'exercici 2009 que s'haurà d'assumir amb el pressupost 2010. Són factures, inversions i serveis que no es van abonar durant l'any que tocava, el 2009, i que s'hauran de pagar enguany. Factures, però, que ni tan sols el pressupost de l'any passat contemplava. Sí, és per sucar i pas, sí. Aquí, doncs, és fer el reconeixement extrajudicial de les partides de l'any passat del pressupost general de l'Ajuntament, que de factures que van quedar pendents per 491.982 euros, unes opes de 171.257 euros i unes inversions de 322.255,68, tot plegat 986.537,34 euros, i que és la que proposem a la seva aprovació. Senyora alcaldessa, quina deute té aquest Ajuntament a dia de 31 del 12 del 0, de l'any passat, 31 del 12 del 09? Li té que passar a vostè la pregunta. I la Generalitat permet un endeutament per sota del 110%. A on estem envers aquest percentatge a dia d'avui? O sigui que, gràcies, segona rèplica, espero que vostè li digui a la senyora interventora que m'ho pugui dir. Si no sap els datos, crec que, com es parla moltes vegades de números, potser ho tindrà. Moltes gràcies. En tot cas, li suggereixo que comenci per mirar-se el pressupost que vam aprovar tots plegats aquí. Allà trobarà bastanta aquesta informació. 16 pàgines de factures de moltíssims tipus diferents. Ens hem d'aplicar una mica, Equip de govern, ens hem d'aplicar, perquè si continuem així no sé on anem a parar aquest Ajuntament. Hi ha d'aquest gairebé millor que parlàvem, hi ha 986.000 euros, n'hi ha 322 que són partides d'inversió, no en parlarem en principi perquè els que són preocupants ho són tots, però que el que realment és perillós són els de despesa corrent, perquè com hem dit són diners que van directament contra el pressupost del 2010, que el dia 1 de gener ja ens l'havíem gastat, ja ens havíem gastat 100 milions de pessetes del pressupost del 2010. I aquí s'hi ha d'afegir 195.000 euros de factures que han arribat després de que es fes aquest informe, si he entès bé l'informe d'intervenció. El reconeixement d'aquests crèdits de 2009 dins l'exercici 2010 es va aprovar amb els vots a favor de Convergència i d'Esquerra. El PSC, Iniciativa i el PP hi van votar en contra i la CUP es va abstenir en la votació. Però aquests no són els únics diners dels quals es va parlar durant el ple. També es va aprovar l'increment del pressupost a través de crèdit dels patronats de cultura, d'esports i del museu, en un total de gairebé 75.000 euros. La regidoria de promoció econòmica va aconseguir l'aprovació inicial del projecte del viver d'empreses, que s'instal·larà a les antigues dependències de la policia local, gairebé per unanimitat. Només s'hi va oposar el Partit Popular. En aquest ple s'hi van presentar 4 mocions des de diferents formacions. Es va aprovar una moció per acabar amb la impunitat dels crims del franquisme. Cardedeu es va adherir a la resolució del Parlament per la constitucionalitat de l'Estatut. També es va aprovar que Cardedeu sigui vila amiga dels animals i antitaurina. Aquesta votació va portar més d'un mal de cap. El PSC havia donat llibertat de vot als seus regidors i el recompte va ser més complicat del que és habitual. I algun regidor d'aquesta formació es va haver d'explicar. Vots en contra? Cap vot en contra? Ah, sí, no havia votat a favor? Sí, aviam. Per tant, seran 7 a favor. Tornem a començar perquè... Vots a favor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 vots a favor. Sí, sí, però que era... Vots en contra? 1 vot en contra. Abstencions? 6, 7... Sí, 7. 7, 7. Ja em perdo. 7 abstencions. Els que em coneixen saben que no sóc defensor dels braus, no m'agraden i no... de les curses de braus. No m'agraden i no... no hi estic a favor, però recordo, i no fa massa esplens, que amb una moció vostè literalment em va respondre, a més em responia a mi, em va dir que vostè era polític i que quan anava a les mocions no votava realment pel fons de la moció, que al cap i a la fi no era massa important sinó per fer política. Llavors he pensat, calla, no sigui que està presentant aquesta moció tenint la llarga tradició taurina que hi ha aquí a Cardedeu perquè ens moguem. I no, jo a fer el ninot no hi jugo, llavors m'abstenc d'entrar, com que tampoc el meu vot no té massa pes, ja no en aquest ple, sinó la decisió que puguem prendre
no servirà de massa, doncs, amb la nostra economia i superem estadis. Finalment, es va aprovar el suport de l'Ajuntament a la ruta de l'associació El Pas que travessa per Cardedeu. Aquesta associació rebrà uns 2.000 euros anuals per mantenir el camí i promocionar així turísticament el poble. Bé, nosaltres també...